Hola, molt bona vesprada. Dimecres i arriba el test de magazine a Telesafor i avui tenim sobre la taula dues propostes que volem compartir amb tots vostès durant els pròxims 20 minuts. La leyenda del beso és el nom de l'obra que es durà al Teatre Serrano i prenguen nota per a la seva agenda al Teatre Serrano este pròxim diumenge a les 6 de la vesprada. La leyenda del beso és el nom de l'obra de Sarsuela en dos actes de Soutillo i Bert. Hi ha diversos col·lectius implicats i nosaltres anem a conèixer el detall d'aquest espectacle de la mà d'alguns dels seus participants i organitzadors. I també, en la segona part, els anem a parlar de coeducació i prevenció de la violència de gènere. Ese és el lema d'unes jornades que avui arranquen en Gandia i durant el dia de demà també es desenvoluparan al voltant d'aquesta qüestió. Així és que, aquestes són les dues propostes del test de magazine que ja posem en marxa. La leyenda del beso és la nostra, el primer plat del magazine de Telesafor avui i anem a parlar amb un total de 5 protagonistes que estan implicats en aquesta obra, en aquest espectacle de Sarsuela i parlem, en aquest cas, amb Camilo Gregori, baríton. Camilo, bona vesprada. Bona vesprada. I també ens acompanya com a soprano Remei Fluixà. Remei, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, tu eres presidenta tant del col·lectiu Amics de la Lírica, d'ací de la Safor, i també de l'associació musical del Grau de Gandia, i tu eres el secretari dels dos col·lectius. Però anem a centrar-nos en la Sarsuela. Jo crec que és un espectacle molt atractiu, que continua interessant a la gent, i jo suposo que este diumenge a les 6 de la vesprada el Teatre Serrano estarà ple de gom a gom. Com sorgís? Perquè som diversos col·lectius implicats. Com sorgís aquest espectacle? Bé, sorgís d'aquesta manera. Jo cantava en l'Orfeo Borja i, com he dit també, soc presidenta de l'Associació Musical del Grau de Gandia. Entonces, nosaltres dos som cantants i vam pensar en que d'alguna manera podríem unir aquestes associacions i seguir amb el que últimament està de moda, que és la Sarsuela. Perquè pareix ser que estem de moda. Nosaltres ens hem anticipat a la moda, perquè nosaltres ja portem almenys 3 o 4 anys fent Sarsuela. Vam començar amb el Soto del Parral, amb Catiusca, i ara estem continuant amb la leyenda del beso. Després, és un incentiu també per als nostres músics, tant de l'Associació Musical del Grau com per als cantants de l'Orfeo Borja. Perquè, clar, els de l'Associació Musical del Grau, d'alguna manera, estan motivats per a conèixer el que és nostre, com és la Sarsuela, perquè la Sarsuela és un gènere que ens pertany directament a el que és la cultura espanyola. Entonces, vam parlar en l'Orfeo Borja, vam parlar en l'Associació Musical del Grau, vam parlar amb els músics i d'alguna manera també vam parlar en l'associació Maixa, que és el grup de ball que ve a ballar amb nosaltres, que ja es portem ballant amb nosaltres des dels seus inicis. Però el que comentem, jo suposo, Camilo, tu fas el paper de Mario en este espectacle de la leyenda del beso, dos actes de Soutillo i Bert, suposo que ja preparàs molt d'assaig i ja molts anys, no?, en este àmbit musical. Sí, nosaltres portem prou de temps ja en això, hem fet òpera, hem fet diverses òperes, hem fet la Cavalleria Rusticana, hem fet la Traviata, hem fet la Bohème, hem fet el Rigoletto, i hem fet Luisa Fernanda, tot això, obres completes. Llavors això és una obra ja molt sèria perquè dura ja 2 hores, llavors, clar, això... I llavors sí, va el diàleg, va l'orquestra, va tot, o sigui que això és... com si t'anaves a València, però en Gandia. Això no va dir, fet així. I fet per gent d'ací, que tots som d'ací del Roglet. Com a baríton i com a soprano, suposo que sou conscients que quan parlem d'aquest gènere musical, és un gènere que aborrona quan l'escoltes. Sí, és un gènere que la gent, doncs clar, quan el sent cantar, diu, bueno, i estos d'on trauen la veu, no?, perquè multipliquem, tot això és tècnica, i entonces el que fem és intentar que arribi... És que, clar, és que sí que has de conjugar el que és el cantar i després el que és interpretar, perquè, clar, així també has de fer de teatre, perquè així també has
tens que parlar, o sigui, que si tot no és cantar, és cantar i parlar. L'òpera tot és cantar i així, clar, tens que interpretar. I moltes vegades que tenen la lletra, la música, si tens que anar allà o tens que anar així, i ho tens que tenir tot en el cap, perquè si falla alguna cosa, l'altre ja no ho segueix. Això és un treball en equip i una errada afecta la resta de companys, però això vol dir que sou uns verdaders professionals. Anem a recordar, este diumenge a les 6 de la vesprada, en el Teatre Serrano, la leyenda del beso, espectacle de Sarsuela. Suposo que molt d'assaig, però ja està tot controlat. Bueno, també recordar que les entrades es poden comprar de forma anticipada bé en la Casa de Cultura de Gandia o bé per la web instantticket.es i si no, el mateix dia, si algú vol arriscar-se a no tenir entrada, pot esperar-se el mateix dia a la taquilla en el Teatre Serrano, el que deia. Això suposa molt d'assaig, no? I més quan hi ha diversos col·lectius implicats. És complicat perquè, clar, tenim que consensuar en els assajos el que tot el món estiga predisposat a vindre. I això és molt difícil d'aconseguir. Bueno, sí. perquè nosaltres no som professionals, cada un tenim la nostra faena. Entonces, coincidir tots és complicat, és molt complicat. Perfecte. Pues és que som més de 60 persones que estem ahí disclavats, clavats entre músics, cantants i ballarins i tècnics i tot, pues, ahí més de 60 persones i entonces, clar, tens que coordinar. No, avui no puc anar. No, l'altre, pues, jo aniré a l'altre. Pues, saps? I molta gent, clar, si n'hi ha gent que va a acollir, m'entens? Que té el seu treball. És molt d'esforç perquè la gent... Però de totes maneres, intentem fer-ho fàcil, perquè si ho fas... Hi ha molta il·lusió, sí. Si, així es fa tot. Si no ho fas fàcil, la gent es cansa, perquè sí. Si fas assajos d'hores i tal, la gent es cansa. Entonces, hi ha que fer-ho ameno, tal, dos xistes i ja la faena. Pues Camilo Remei, si vos sembla, continuem parlant de la leyenda del beso amb més participants. Molt bé. I seguim parlant de la leyenda del beso. Recorden, este pròxim diumenge a les 6 de la vesprada, espectacle de Sarsuela en el Teatre Serrano. I un dels col·lectius que està implicat i que participa és l'Orfeo Borja, de Gandia, i així tenim amb nosaltres. Ella és Eva Merino, que a més és soprano i farà el paper de coral. Eva, bona vesprada. Bona vesprada. I el director del cor de l'Orfeo Borja, Jesús Cantos. Jesús, bona vesprada. Bona vesprada, com esteu? Bueno, suposa que tot un plaer participar d'este comboi de Sarsuela el pròxim diumenge. Suposa que molt de treball. Quan n'hi ha tanta gent participant, això suposa que ha comportat assaig exhaustiu. Sí, ha comportat i segueix comportant. Avui mateixa tenim ensaio altra vegada d'escenografia i de més, i el dissabte que ve juntarem, fem un altre ensaio general, vull dir que la feina no s'acaba. I deia jo, Eva, soprano, paper de coral, ganes de que arribi el moment de pujar a l'escenari per a interpretar aquesta leyenda del beso? Sí, perquè realment també, a part de mos agrada fer disfrutar a la gent i també al mateix temps pues, també gaudim nosaltres del moment i també s'ho passem molt bé, també. Estem parlant de l'Orfeo Borja de Gandia, tot el món sap de què estem parlant, de quin col·lectiu, de quina entitat, perquè som molts anys treballant i un plaer, no?, participar en este comboi de la Sarsuela. Sí, sempre és un plaer participar en més gent, diferents col·lectius, en este cas la banda, en este cas tot l'elenco que ens acompanya, sempre han sigut amics i tot això. Entonces, clar, sempre és una cosa nova, que no està dins del programa normal de l'Orfeó, sí. I qualsevol actuació d'este tipus o d'una altra, pues sempre és benvinguda i te treu un poc de la rutina i
és una manera de fer música entre tots, d'una altra manera. Aquest tipus de música, el gènere musical de la sarsuela, ho comentàvem abans, cada vegada, afortunadament, com que va recuperant-se i torna a tindre la presència, el pes específic que li pertoca a la sarsuela, aquest gènere tan nostre, no? Sí, és el gènere chico, però el nom, com tu veus, no és el que ha de ser, perquè realment tenim representacions de sarsuela que són iguals o millors que grans òperes que n'hi ha. El que passa és que sempre s'ha reduït a Espanya i no ha eixit fora, i és el que passa a vegades, dins de casa no apreses el que tens moltes vegades i de fora tenen que vindre a dir-te el que tens, no? És un poc també, doncs, tipus la Visitatio Sepulcri, no? Que també és, diguem-ne, com una representació teatral, una sarsuela, no? La representació litúrgica que cada vegada va tenint aquest reconeixement que li pertoca. Exactament, doncs entonces passa un poquetet això, no? No sabem exactament què passa, perquè no tenim eixa força, no? de tindre la nostra, que és la sarsuela. No? Entonces, jo crec que és una passada i que tindria que tindre molt més recolzament. I sí que és cert que ha baixat un poc i ha tornat a ficar-se, però encara li falta un poc de reconeixement, a nivell mundial, diria jo. Sí. Bueno, anem a dir que estem parlant amb l'Orfeo Borja Gandia. N'hi ha un altre col·lectiu, que és el grup de ball Maixa, que també participa en aquesta iniciativa, correcte, en aquest espectacle de la llegenda del beso. I comentava, Eva, que tu eres soprano, vas a representar el paper de Coral. Qui és Coral? Com és Coral? A veure, Coral és una xica del poble gitano, que normalment sempre està acompanyant també el padre Alesco, que és el jefe de la tribu, i també faig un xicotet numeret en el senyor Gorón, que és un numeret un poc també aixina còmic, en totes les xiques i en el senyor Gorón. Està, és molt divertit, aquest numeret. Sí, crec que ja no el personatge Gorón, sinó qui la representa, que és Esteban Sampaio, sí. Ara parlarem també amb ell, que ell és el tenor còmic. Tu formes part de l'Orfeo. Sí, jo estic en... Així estàs en diferents fronts oberts. Sí, jo estic en l'Orfeo i quan ens van parlar de tindre l'opció de preparar la sarsuela, pues, també van comentar que gent de l'Orfeo pues, també participa fent diàlegs, sí, també de diferents personatges fent diàlegs. També n'hi ha gent, està també el meu home, que ell està en el Teatre Serrano, i ell també posicionarà pues, fent un personatge també. Així no s'escapa ningú. Entonces, pues, entre tots pues, anem... Pues van comentar, ai, pues podíem fer això i tal, bueno, pues en diàlegs, perquè altres farà cosa de 2 anys o 3, van fer també sarsuela, però fent només els números corals i els solistes. I ahí era sense diàlegs, que van fer també el Serrano, Catiusca, sí, i la del Soto Parral. I després ens van fer la iniciativa esta de fer la llegenda del beso, però així ja volíem també clavar un poquetet els diàlegs, perquè siguera tot més completet i que la gent pues, també sabera el fil de lo que és l'obra. Perfecte. Pues Jesús, Eva, moltes gràcies. Segur que és tot de meravella, la gent disfruta. I seguim parlant, perquè va anomenat a Gorón i és el moment de conèixer aquest personatge. Estem ja en la recta final d'esta part del magazín de Teresa Fort dedicat a aquest espectacle de sarsuela. Prenguen nota, no s'obliden, el pròxim diumenge, dia 2 de febrer, a les 6 de la vesprada, en el Teatre Serrano de Gandia. La llegenda del beso. Hi ha diversos personatges, i ja saben que es quedava a conèixer a Gorón, que està interpretat per el tenor còmic Esteban Sampaio. Esteban, bona vesprada. Hola, bona vesprada, Maria. I qui també xafarà l'escenari este pròxim diumenge del Teatre Serrano és Montse Giner, que ella és membre del cor de l'Orfeo Borja i és una de les gitanes. Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, suposo que vosaltres també ganes de que arribi aquest moment de que s'obri el teló, perquè estem parlant del Teatre Serrano. Correcte. I és un escenari que imposa, no? Imposa un poquet, sí. Però bueno, ja no és la primera vegada que hem actuat allà en sarsueles i... Però bé, sempre és un repte, sí. Respecte, sobretot diuen que en el món de l'escenari que no es perd ese respecte, no? Sí, a més, aquesta tensió que n'hi ha abans d'eixir a l'escenari és necessari perquè
te fica ahí la emoció, la tensió i és el que fa que no el confies també, claro, perquè la confiança. Bueno, tenor còmic, clar, estem parlant de sarsuela i jo voldria que en comentaris un poc que es qui és Gorón i què aporta a l'espectacle. Gorón és el millor amic de Mario, el protagonista de la sarsuela. Interpretat per Camilo Gregori, que hem parlat abans. Gregori, sí, efectivament. I Gorón és l'animador del grup, el que fa divertida la cosa, perquè tota sarsuela sempre sol haver un personatge que fa la part còmica, per dir-ho d'una manera, que per això és un tenor còmic, perquè sempre sí. N'hi ha una part divertida que agrada molt a la gent, perquè té les seues cançons, té els seus duetos en companyia de Simeona, que és l'altra soprano que treballa també com que no puc vindre avui. Mari Carmen Ureña. I després tenim el que és el foxtrot gitano, que ahir no vull desvelar res, perquè això és el millor, el més divertit que puga haver en la sarsuela. I jo no sé si en ese col·lectiu gitano estàs tu, Montse. Sí, sí, correcte. Jo invito a la gent que vagi, perquè és un moment, com diu ell, ell té el punt còmic junt amb la Mari Carmen, i bueno, i ese moment del fostroc és un moment de riure molt, la gent no, s'entrega molt al públic, sí, sí, sí. I nosaltres ens ho passem molt bé, perquè és una balla de més només en ell i en les dones, i hasta ahí puedo leer. Sí, sóc jo l'únic personatge home en companyia de totes les gitanes, el baler, tot és per mi. És molt pícaro, és molt pícaro. Suposo que en aquests moments la connexió amb el públic és fonamental, no? Es tracta de disfrutar i fer disfrutar, i és quan arriba aquesta connexió. Efectivament, és dir, el públic normalment no el veus perquè els focos sí. T'impedeixen i tal. Diuen però, que millora cine. Per més tranquil·litat sí, nostra, sí. No? O sea, sí. Però sí que notes les risses de la gent quan te'l veu ballar, quan te'l veu fer reaccions i tal. I després, pues, quan s'acaba que així m'ha saludat, pues, notes aquest calor del públic, no? El recorda per aquestes tonteries que has fet allà dalt sí. De l'escenari i has animat un poc l'obra. És a dir, és la part graciosa, és la part, i per mi és molt bonica. O sigui, jo sé que ese és el meu personatge i jo el faig a mi encantat. Estem parlant d'aquesta vessant còmica, d'un moment de riure, i tal vegada la gent és conscient de que darrere d'això hi ha una preparació i un assaig, perquè tot això ha d'estar controlat i ben controlat, que no és així improvisar i que fer riure és fàcil, no, jo crec que encara és més complicat. No, això porta els seus assajos i tal. Tenim en compte que, per exemple, el que és el fostrot, estic jo ensenyant a les gitanes sí. A ballar el fostrot. I, bueno, i elles fan el que jo faig, i entonces, és dir, això pues, tenim que tindreu molt lligat, elles i jo. Molt ben preparat. Això, sí. Perfecte. Esteve Montse, moltíssimes gràcies, enhorabona per la tasca que esteu realitzant, i allí ens veiem el pròxim diumenge, dia 2 de febrer, a les 6 de la vespada en el Teatre Serrano. Gràcies. Vale, pues esperem. Gràcies. Recorden, venda anticipada, ja poden adquirir-la acudint a la Casa de Cultura, a la Casa de la Marquesa, si en Gandia, o bé per la web instantiquemputes, també podrà arriscar-se a esperar l'última hora, i en la mateixa taquilla del Teatre Serrano, si queden entrades, pues, també poden comprar-la. Ja saben, pròxim diumenge a les 6 de la vesprada en el Teatre Serrano. I anem a canviar l'assumpte, però anem a fer-ho al so de la sarsuela i anem a passar a parlar, en aquest cas, de coeducació i prevenció de la violència de gènere. Sí. Coeducació i prevenció de violència de gènere. Ese és el tema que durant el dia d'avui dimecres i demà dijous ocuparà a les persones que participen en la edició número 6 d'aquestes jornades que tindran lloc així, en Gandia.
I per a conèixer el detall d'aquestes jornades, ens acompanya Esther Vidal, agent d'igualtat de l'Ajuntament de Gandia. Esther, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Tornem a parlar d'iniciatives que involucren el Departament d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives, però així hi ha més entitats implicades, com és el CEFIRE de Gandia, el Centre de Professors, i també Emili Aura com a director del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València. Ha estat l'espai, l'edifici Tossal, per a que se siga l'escenari, no?, d'aquestes jornades. Sí, ens agradaria en primer lloc agrair sobretot aquesta sessió de l'espai, perquè esperem molt d'aforament per part dels docents, i també recordar que la ciutadania que no siga docent pot acudir a les jornades, tot aquell que tinga interès, i li farem el certificat d'assistència per part de l'àrea d'igualtat. I agrair això a Emili Aura i sobretot també al CEFIRE per haver organitzat aquestes sextes edició ja de les jornades coeducatives, i l'àrea d'igualtat estem en representació perquè recolzem totes aquelles entitats i associacions que facin activitats que promoguen la igualtat entre dones i homes. Un tema interessant, i que tota pedra que es posa és poc per a fer aquesta barrera ja contra qualsevol tipus de diferència, no?, o d'atac en aquest marc de violència de gènere. I tot això, estem parlant d'unes taules, d'unes conferències que durant dos dies, avui i demà, tindran lloc en aquestes jornades. Fem un poc el repàs, quan començarà tot, avui dimecres. Sí, així és. Durant aquests dos dies anem a rebre una sèrie de conferències, però també tallers que ens faran portar a la pràctica tot allò, aquests conceptes de la igualtat que anem sentint, però a vegades no sabem portar a la pràctica. En primer lloc, aquestes conferències s'inauguraran per Empar Aguado, que és una doctora en Sociologia, i ens va a portar un conflicte, un diàleg entre masculinitats i feminitats, i a veure què és això del gènere i com estudiar-ho des d'aquesta perspectiva de la sociologia. I després, a les 7 de la vesprada, tindrem uns tallers simultanis per part d'Urbanins, a mans de dos arquitectes molt reconeguts, i també ens ajudaran a portar aquesta perspectiva de gènere en quant a l'urbanisme. I d'altra part, tindrem a dos persones mediadores gitanes per aportar-nos una altra mirada, així es diu el nom d'aquest taller, i el que pretenen és apropar-nos a la realitat de l'ètnia gitana des de la perspectiva de gènere i posar a la llum aquestes discriminacions que encara a dia d'avui ens podem trobar. Tot això per el primer dia, que és avui dimecres, i demà es reprèn l'activitat a partir de les 5 de la vesprada, no? Comença tot demà dijous. Així és, al principi farem una altra vegada la recollida de signatures, i a partir de les 5 i mitja més o menys començarem una altra volta amb les jornades, i tindrem en primer lloc una conferència sobre les noves masculinitats a càrrec de Carles Fons, i ens va a donar la perspectiva dels homes en quant a la igualtat i la perspectiva de gènere, que creiem que encara és un tema molt a debatre i a estudiar, i que els homes són els primers que tenen que donar aquest pas d'implicació. I després, a les 7 de la vesprada, tornarem a tindre aquests tallers simultanis, en el que per una part tindrem a Naima, que ens donarà la visió d'ella com a mestra que va ser d'educació física en el Marroc, i ens aproparà a aquesta realitat, i per altra part tindrem un taller on van exposar-se les desigualtats entre homes i dones als mitjans de comunicació en l'esport. És a dir, tindrem ahir dos tallers enfocats a l'esport, però en perspectives completament diferents. I la idea d'aquest format és que tant els assistents primer assistiran a un taller i després a un altre, i després van tornant-se. Exacte, són simultanis, però primer ne faran un i després un altre. I creiem que és molt, molt divertit i més ameno d'aquesta forma. Acabes de dir que quede ben clar que està darrere està un de les entitats, és el CEFIRE, el Centre de Professors de Gandia, però que quede ben clar que també estan obertes les portes al públic en general. Així perquè és. Estem parlant d'un assumpte com és la prevenció de la violència de gènere, que involucra, que implica a tota la societat. Així és, per això en el díptic hem volgut recalcar que a la persona que no siga docent i que vulgui assistir a aquesta jornada estarà certificada, que això sempre és molt interessant, i que podrà acudir i signar els papers o telefonar a l'àrea d'igualtat al 962959528 per a informar-se de qualsevol dubte que tinga al respecte.
Bueno, que quede bien claro que son unas jornadas completamente gratuitas. Está ese lema general que es coeducar para la igualdad. Y veiem que es tracta l'assumpte des de diferents fronts para que sigui una jornada completa. Així és, creiem que el tema de coeducar i previndre la violència de gènere va més enllà de lo que puga ser parlar en concret de violència de gènere, sinó que són temes transversals i que les desigualtats al final estan presents en pràcticament tots els àmbits de la nostra vida, sí. I que per això anem a portar molts professionals que van a anar donant-nos pincellades de com poder afrontar aquestes desigualtats i com coeducar, com reeducar i desaprendre tot allò que estem fent mal, sí. Per a començar a invertir en aquest canvi. Per exemple, cada vegada és un concepte del qual es parla més en aquesta implicació en la lluita contra la violència de gènere, la lluita i la prevenció, com és les noves masculinitats. I així teniu, comentaves, a Carles Fons, que és coautor del llibre Igualtat de gènere e identitat masculina, que això és un concepte completament... anava a dir novedós, però ja ve treballant-se, però afortunadament això implica molts canvis a l'hora de la visió que es té per part dels homes en tota aquesta lluita, en aquestes noves masculinitats. Així és, l'any passat ja vam parlar en el seu temps sobre les jornades que vam fer des de l'àrea d'igualtat i vam parlar, sí. Ja de les noves masculinitats i ara de nou tornem a apostar per aquest tema perquè creguem que, com has dit, està molt desconegut encara i creguem que és una peça fonamental d'aquest puzzle que és molt, molt il·lustratiu el eslògan, no?, d'aquestes jornades de coeducació perquè creguem que és això, tota la societat formem aquestes peces que anem unint-nos i que són necessàries el paper i la implicació de totes les persones i, sens dubte, els homes, com a meitat de la humanitat, sí. Sense ells no podrem aconseguir el canvi cap a la igualtat real que volem aconseguir. I un altre dels fronts que també es tracta, un altre dels àmbits és el paper nostre, el paper dels mitjans de comunicació en aquesta jornada que has comentat, a càrrec, aquest taller a càrrec de David González Naya, l'esport femení als mitjans de comunicació. I és que els periodistes, la premsa, a l'hora de reflectir la realitat o de contar la realitat, hem de tindre clars molts conceptes i molts valors, perquè podem transmetre un missatge de forma completament errònia. Així és, el que parlem sempre als programes de posar-nos les ulleres violeta. Sí. Creguem que la conscienciació és una cosa clau, però que com tot s'ha d'aprendre. Sí. I també els mitjans de comunicació tenen que anar a poc, anar caminant cap a aquest sentit, perquè si no estarem reproduint aquestes desigualtats que encara que es treballen en jornades, si els mitjans de comunicació, que és la nostra principal font d'informació, reprodueixen les desigualtats, lamentablement estarem contribuint a lo que no volem. Una vegada més, i això la veritat és que m'agrada, tornem a dir que totes i tots tenim molt a fer i molt a dir en esta lluita front a la violència de gènere. Sisenes jornades, coeducació i prevenció de la violència de gènere, avui dimecres i demà dijous, ací a Gandia, amb la participació d'experts en la matèria des de diferents fronts, que és allò important. Esther, moltes gràcies i seguim en contacte per a continuar parlant de lluites per la igualtat. Així és, gràcies i us esperem a totes i tots. Nosaltres posem el punt i seguit al Test de Magazín, perquè és dimecres i això vol dir que ens visita Toni Orengo amb la seva secció de Natura Propera. Avui parlarem de la crema de restes agrícoles. En general, l'agricultura ja des del Neolític ha utilitzat el foc per ajudar a moltes de les activitats agrícoles. Per exemple, cremar els rostolls per a poder plantar a continuació un altre conreu. Moltes vegades també els marges, i això continua fent-se, marges de bancal i això, doncs que quan apareix vegetació indesitjada doncs es bota foc i per tant... hi ha una neteja ràpida i barata, per dir-ho d'alguna manera. A la nostra comarca, les cremes agrícoles per se són les de les restes de l'esporga dels tarongers. Una vegada es cull la taronja, una de les feines següents és reduir la vegetació del taronger per a que l'any següent pues, torni a produir en quantitat adequada, no? El que és un conreu de tarongers. Pues, lo que es fa és això,
quan s'esporga, quan es poda, apareix el que és la brosta, en valencià li diguem brosta, de brostada, que és un residu agrícola que, ja dic, que des de... que mantenint la tradició des del neolític, jo dic, jo vull dir que ja fa anys que es manté aquest tipus de tractament de les restes, doncs continua cremant-se. Moltes vegades facilitat per la pròpia administració que indica quins dies es pot cremar. El que no indica és que no s'hauria de cremar, però sí que facilita el camí de dir, per exemple, el cas de Gandia, es pot cremar dimarts, es pot cremar dijous i es pot cremar dissabte. La resta de dies no, però bueno, hi ha tres dies a la setmana que poden cremar. Per què parla de les cremes agrícoles? Pues, bueno, ara que tot el món ja en parla del canvi climàtic, pues, el fet de cremar qualsevol tipus de combustible, estem aportant calor directament a l'atmosfera i estem aportant també CO2, que és el gas creador de l'efecte hivernacle i, per tant, del canvi climàtic. Un altre dels efectes de la crema de la brosta, tot i que, que és de manera controlada, és que de vegades, quan es crema la brosta, pues, una espurna, o de vegades es crema molt a prop de la muntanya, tot i que siguin dies pertinents per a la crema, pues, un percentatge importantíssim dels incendis forestals de les nostres terres, importantíssim vol dir més del 50%, ve provocat per negligències, moltes vegades d'origen agrícola. Un altre dels efectes negatius que produeix la crema de la brosta dels tarongers, en aquest cas, és que estem arruïnant o fent perdre la fertilitat dels sòls. La fertilitat d'un sòl va directament relacionat o és directament proporcional a la quantitat de matèria orgànica que conté. Com que cremem la matèria orgànica, que d'una altra manera hauria, el que seria en un bosc, tot allò, totes les fulles, restes de fruit, etc., moren, cauen a terra i es transformen en matèria orgànica i mantenen la fertilitat del sòl. En els nostres camps tot això no passa perquè cremem la matèria que hauria de contribuir a la fertilitat del sòl. I per l'altre costat, i no menys important, és respecte a la salut. En cremar la brosta, sigui el dia que siga, darrerament es veu que el dia que més es crema són els dissabtes, això produeix un fum que conté, per això, gasos de diferents naturalesa, conté partícules en suspensió, que són negatives o que poden produir malalties, sobretot a nivell respiratori i a nivell de la circulació, no? De la sang cardiovascular, sobretot. Si a més a més el conreu és d'agricultura convencional, que utilitza productes químics, i aquests productes químics i aquests residus es tornen a cremar i pot donar lloc a dioxines i altres substàncies cancerígenes que estan en l'aire. Per això, hem de buscar alternatives. L'alternativa més lògica és, en lloc de substituir les cremes, a el que és el triturat. Hi ha màquines que agafen totes aquestes branques, les trituren, i aquest triturat pot tindre diferents vies, o deixar-les en el mateix camp perquè formen part de la fertilitat, o es poden utilitzar per el que es diuen encoixinat, que seria cobrir arbres i cultius per a que no isca tanta herba, per a que no s'evapore tanta l'aigua, mantindre més la humitat. Per això, diguem-ne, convide a les administracions públiques, diguem-ne, autonòmiques i també a les locals, pues que es donen compte que aquesta pràctica, que estem en el segle XXI, que està pràcticament del neolític i que és el moment ja de buscar les alternatives. Ja hi ha llocs que han començat a oferir al llaurador de manera gratuïta aquest servei, se deixen trituradores, és el cas, per exemple, d'Ontinyent, se deixa la trituradora, el llaurador tritura tot allò que necessita i després torna a la trituradora a l'Ajuntament. Esperem que ens posem les piles ben prompte i que aquesta pràctica, ja dic, negativa de la crema de la brosta, pues, prompte passi ja a l'oblit.